este cas sóc Tibast, sóc un dels guerrers més importants de la Muleta del Remei. I bueno, avui farem una visita a lo que seria la Muleta del Remei, però una visita una mica diferent a les normals, no? Jo sóc Aúnia i sóc la dona de Tibast. I bueno, avui farem la visita al nostre poblat i us ensenyarem com funciona tot i com treballem nosaltres. Bueno, primer visitarem lo que serà aquí la casa de Tibast. I bueno, claro, aquí ens trobarem aquí una sèrie de gent que suposo que voldran quedar-se a dormir o voldran quedar-se a sopar o no sé què voldran. I llavors, claro, si poden quedar a sopar, però, lògicament tindran que treballar una mica per altres. No? Com tots, no? Com tots treballarem. Després tenim algunes coses que tenim que refer, per exemple, el forn de pa s'ha quedat així una mica obsolet, s'ha trencat, i el que farem serà una mica reparar-lo. També després pujarem al poblat i el que farem serà això, doncs, farem un petit refrigeri, perquè suposo que la gent vindrà en set, lògicament, estaran cansats, no? Sí. I després d'això doncs, ja farem un petit teixit, és a dir, farem no, una part d'un vestit, i això ho faran en Aúnia. I després també doncs, observarem les diferents parts del poblat i així més o menys esperem que tota la gent conegui una mica més el nostre poblat i també així el nostre territori.